Aquest diumenge és una data assenyalada per Ràdio Molins de Rei, que celebra el seu 40è aniversari. És per això que d'11 a 1 del migdia se celebrarà un programa especial dedicat als 40 anys d'història de la ràdio, recuperant antigues gravacions, fins i tot aquelles gravades en cintes de Revox. És una xifra que convida a mirar enrere, vol dir que convida a recordar totes les persones que ens han precedit. Algunes d'elles ja no hi són, malauradament massa, i les tenim molt presents perquè sense tot aquest col·lectiu que va començar i engegar amb esforç i amb un context que no és el d'ara, sinó que dels inicis de la democràcia, finals dels 70, principis dels 80, doncs sense l'esforç i la tenacitat d'aquestes persones i dels centenars de col·laboradors que han passat en el transcurs d'aquests anys, doncs no estaríem on estem. Recuperar moltes de les cintes de Revox que teníem i que es gravaven els programes, la publicitat d'abans, quan estàvem a la plaça del Mercat, i una mica la idea ha sigut aquesta. Anem digitalitzant tot el que hem anat trobant, han sortit algunes perles, no?, i algunes coses emblemàtiques que volem anar recuperant en el transcurs de l'any. Al llarg d'aquests anys, la forma de fer ràdio ha canviat dràsticament, alhora que ho han fet les possibilitats tècniques que condicionaven la forma de treballar de locutors i tècnics. Josep Montano, treballador històric de la ràdio, ens explica com funcionava antigament el procés d'edició. Bé, era quan volies fer un tall, la cinta anava, té un suport plàstic, però dins hi ha material magnètic, susceptible de ser canviat amb el seu estat, no? Llavors pensava per què els capçals, val? I els editatges, bueno, es feien, era laboriós, es feia el tall de la cinta, quedava amb un bisel, i llavors havies de fer l'altre, ficar-la al revés, de forma que tu empalmessis, i llavors la transició era suau. Això es gravava tot, amb això. Bàsicament publicitat, perquè podies fer empalmes i barrejar les músiques, entrar-les suaument. El que també ha canviat al llarg dels anys és l'estudi des d'on es treballa. Alguns recordaran l'espai on s'ubicava anteriorment, davant la plaça del Mercat. I tot i que els més joves, quan pensen en la ràdio, la relacionen amb l'estudi situat al carrer del Foment, només fa 16 anys que s'emet des d'allà. La ràdio va començar un dia de Santa Llúcia de 1980, amb una primera emissió a la plaça del Mercat, al primer pis de Cala Maria Ros, que era la sogra del nostre estimat i enyorat Miquel Armengol. I a partir d'aquí, uns mesos més tard, sí que ja va anar a ocupar l'espai de la plaça del Mercat número 4, que era l'antic edifici de Correus i Telègrafs, que va acollir l'emissora, amb alguns canvis i alguns matisos, i va evolucionar fins al 2004. 5 treballadors i al voltant de 130 col·laboradors fan possible l'emissió de Ràdio Molins, un espai on hi passa setmanalment, per tant, un gruix important de persones, cosa que ha fet que l'emissió es veiés condicionada durant la pandèmia i que, com molts altres espais, s'ha hagut d'adaptar a les restriccions actuals. Unes 17 hores de programació pròpia diària. Això vol dir que la resta són les connexions que fem amb ICAT FM, amb la xarxa, però que el gruix de la programació de la majoria d'hores és fet per gent de la casa. Tot i així, la crisi sanitària no ha sigut motiu suficient per aturar les gravacions diàries, ni tampoc per aturar les col·laboracions, que segueixen en peu des del mes de setembre, sumant així 40 anys d'emissió de Ràdio Molins de Rei.